Shalom. L'aspecte de la persona influeix sobre els que l'envolten. Si va tot esparracat i malgerbat, poc cas li faran. Si no sap cuidar d'ell mateix, no voldran que se'n faci càrrec de nosaltres. Bé saben els que treballen en relacions humanes que si van ben vestits seran ben rebuts a la majoria de les ocasions, tant si és davant dels tribunals, com si és en conferències o en trobades amb desconeguts, una roba decent, sense ostentació, ajudarà a ser ben rebut. Per això els sacerdots del temple vestien una roba blanca especial per a la seva funció. El cas del gran sacerdot era diferent. Les seves vestidures eren de glòria, amb ostentació. El temple era el lloc on la persona tribulada pels seus greus problemes se trobava en la presència divina, allà on el deprimit i desesperat esperava trobar les respostes a les seves qüestions. La trobada amb la glòria ajudava a fer el canvi. No és una glòria qualsevulla. Cada peça de la roba que té una funció molt definida i cada un dels materials emprats per la seva preparació té el seu motiu, indispensable per assolir el propòsit. El conjunt de les vestidures abastava una influència, una força divina lliurada al món que no se podia fer d'altra manera. Era com si les persones que estaven en aquell moment dins el temple, en presència del gran sacerdot, se sentissin capaços de poder tornar a néixer, de recuperar el temps perdut, de rectificar totes les seves malifetes. Rebien una duplicada força espiritual que els convertia en persones noves. Per això havien vengut al temple. Shalom, shalom.